Club d'Arts La Xarxa va acollir el quart Open del destí Winmau, competició mixta en format rànquing on se sumen punts per cada partit guanyat i on els millors esportistes masculins i femenins es classifiquen al final de la sisena prova puntuable per participar en el Masters Mundial. L'anomenada Winmau World Masters és una de les competicions més antigues i prestigioses que es disputa mundialment i on només participen els campions nacionals de prop de 80 països i els esportistes classificats en els diferents oberts i classificatoris que organitzen les federacions membres de la Federació Mundial, la World Darts Federation. El quart Open puntuable de la Federació Catalana de Darts es va disputar a la seu del Club d'Arts La Xarxa, el club degà dels darts catalans. L'Open, que jugava a cau directe, va demostrar el gran nivell que estan assolint els esportistes catalans en les competicions regulars, ja que des de la primera ronda de la competició no hi va haver cap rival assequible. És un nivell que estem acostumats a jugar, ve gent molt bona, molt preparada, i més que res és trobar-nos, però hi ha hagut molt bon nivell. Molts llançaments màxims de 180 punts, partides amb només 11, 12 o 13 darts i altres tirades de tancament de partida van ser els protagonistes durant tota la competició, on l'error d'un sol dart o l'errada en el llançament a doble podia fer perdre el joc als esportistes participants. Després de superar rondes de classificació, a Puig-reig van repetir els mateixos protagonistes que a les finals del primer i tercer obert, Juan Robles i Carles Arola. Robles va agafar un petit avantatge tot guanyant els dos primers jocs al 501 doble out, però Carles Arola va reaccionar i va encertar el doble als dos següents jocs per igualar el partit a 2 jocs. Al cinquè, novament, Robles s'avançant al marcador amb un doble 4 i Arola va aprofitar l'errada a doble del seu rival per fer un doble 20, que li donava de nou l'empat a 3. La partida definitiva s'inicià molt igualada i ambdós esportistes van anar baixant els marcadors gairebé amb les mateixes puntuacions. Però el primer a clavar el dart doble fou Juan Robles, del Palafrugell, que va aconseguir així el triomf a Puig-reig, que li permet mantenir el lideratge en la classificació general, seguit de Carles Arola amb només 2 punts de diferència. De tots els termes que hi havia, ell ha guanyat el seu servei, jo el meu, està bé. Per mi ha estat molt difícil. L'última vegada me va fotre 4-0, l'he guanyat, però està bé. Una jornada de darts molt intensa on de nou es va fer patent el gran moment que està vivint aquest esport. La propera gran cita del destí Winmau serà a Palafrugell el proper mes de juny.